Bueno, pues avui hem visitat Tuejar, sobretot perquè tenia molt d'interès en veure com havia quedat la inversió que s'havia fet en este carrer en concret, que havien tingut un problema també de riscos geològics i junten una part d'inversió de cooperació municipal del pla d'inversions, a més de l'ajuda de la Diputació de València des de l'àrea de Medi Ambient, hem pogut dur endavant aquesta obra que ha estat una inversió de més de 300.000 euros i la veritat és que han quedat molt satisfets en el municipi de com ha quedat. El problema que tenía este tramo de calle son oquedades tanto en calle como bajo de las casas. Las casas han sufrido deterioro interno y externo y lo que hemos tratado de solucionar efectivamente es ese grave problema y ha sido con la colaboración de Diputación Riesgos Geológicos. També sabem que en aquest municipi, en Tuejar, tenen molt d'interès per l'estratègia Reacciona i han demanat totes les subvencions que han considerat oportunes. També tenen una obra important en el cicle integral de l'aigua, tenen també plaques fotovoltaiques que han col·locat en el poliesportiu i també tenen en compte que volen continuar demanant també la gestió forestal. Des del municipi van a ficar en marxa el pla local de gestió de residus i volem veure també que ens expliquen de quina manera volen acometre aquesta aplicació del pla local. I molt satisfets quan visitem els nostres pobles de veure que l'estratègia Reacciona ha calat en tots els municipis, que tots ho demanen perquè tenen clar que tots i totes hem de lluitar contra el canvi climàtic en l'adaptació al mateix, també en la mitigació.